frisch geboren und laufe durch die Straßen. Kenn die Gesichter, jedes Haus und jeden Laden. Ja ens està renyant. No, jo no renyo, no, m'has fet esperar mitja hora. Sembles un conill qualsevol. Tens tota la raó. Ha dit el nom, ja. D'aquí. No, està clar. Sembla un conill qualsevol, he dit. Em podria dir fins i tot que conillejo. Crec que tampoc t'equivoques. Crec que és una frase que fins i tot sona en alguns entorns, Però, estimat convidat, disculpa pel retard, és un retard habitual, diguéssim. Us fem venir per esperar, per veure si entreu una mica escalfadets. Joan Bota, bon dia, bona hora. Cal fer el teatret perquè crec que tot Catalunya ja sap qui és, Bé, deixa'm comprovar. Sí, segurament sí. Però, escolta, Joan Bota, l'hem preguntat al nostre convidat per les estalactites d'aquest estudi. Fixa't una cosa, has fet dir als oients que ho diguessin per Facebook. Estàs llegint el meu Facebook, si ho haguessis fet per telèfon, ara estaríem parlant als oients, que seria el teu paper i la seva obligació. En canvi, ara els oients han participat, però no els consta que hagin participat, perquè ni els cites. No, per sempre tant, els què cito. penses, que els oients són una moneda de canvi que l'utilitzes com vols i pel que vols? Pipo, cada Per favor, 25 segons... respecta l'audiència. Cada 25 segons es fot una lliçó, Perquè si no et fotran fora. No la casa, no, els oients. Jo Amb tota la raó del món. he de dir que em sap greu que el nostre convidat d'avui està demostrant que no ha escoltat gaire el programa aquest estiu. Perquè els oients són citats constantment. Citats sí, però participant no. Citats i participats. I No. et donaré una prova d'això. Nom i cognom, adreces, opinions completes. No, te'n donaré. Contrast d'aquestes opinions. Te'n donaré. Hi ha contrast a No, tot estàs arreu. buscant el 18 de juliol. No, El 19 de estic juliol buscant no vas ahir o abans començar. d'ahir. El 19 de juliol... Ahir o abans d'ahir és la història, ja. És ara. No, el Facebook no és ara. Fatal, Per què Pipo. necessites buscar el passat? Si el Facebook és l'ara, tu per què ara vas a buscar el passat? Bé, Bota. Vas fatal, Mentre Pipo. el nostre convidat ens dona una lliçó... Plega. No, està bé, ens agrada. Per què no us canvieu de cadira? No. Que et faci l'entrevista. No, tampoc caldria, perquè m'agrada ser alliçonat en aquest cas. El fuet, en aquest cas, agrada. Senta bé. T'agrada el fuet, Pipo? Sí, m'agrada el fuet, en aquest cas. L'hem preguntat al nostre convidat per les estalactites de l'estudi. És que hauríem de passar aquesta part ràpidament per anar directament al convidat. Ha quedat clar que el convidat és un home fogós, amb molta energia, i que et renya molt, Sí. També ha quedat clar que el nostre convidat d'avui té tanta calor que només hi ha un antídot per ell. La Costa Brava, És un bon antídot i per la zona ha estat un bon tracte, perquè a canvi de 25 anys d'acollida estiueig, alerta pista, l'home que avui tenim el ple d'entrevistar va convertir Begur i la Costa Brava en el paisatge favorit de Catalunya. A veure. El nostre convidat, per cert, acaba de saludar en Francesc Falcó, que entra a l'estudi, el nostre fotògraf de capçalera, alpinista. Històric. Fa 7.000. Històric de la casa. Home, històric. Ara vol... Està mirant una nova professió, vol ser actor porno. Ens ho va dir fa uns dies. Venint d'ell no m'estranyaria. L'ajudarem amb el que puguem. Bé, jo no sé si calen realment... Que li regalaràs la cinta mètrica. No ho sabem què li regalarem. Això t'està complicat. Però per si de cas, recorrem, sisplau, un cop més, com sempre, no és que ho fem amb tu perquè hi hagi un cert diàleg habitual, sinó connectem amb l'àvia Ostrell, que avui té especial il·lusió per aclarir-nos qui és el convidat d'avui. El trobo, a més agradable i guapo i tot, que fa les coses molt bé, És un periodista molt bo, que sap anar allà on va, sap tallar, Prou! si convé. Aquí, quan jo dic prou, és prou. No, m'agraden molt les coses que ell dirigeix i que fa. Bueno, també té els seus anys d'experiència, perquè no sé els anys que deu tenir, però ja deu ser una mica grandet, no suposo, no ho sé. Es manté jove, i a més és elegant, vull dir que... I també s'arregla, jo no sé si es fa alguna lipotima o alguna cosa, però que es veu un jovenit, amb la cara i tot se li veu bé, Però jo trobo que ara a última hora estava una miqueta grassonet. Però, bueno, tampoc no li està malament. I com que va tan ben vestit. Josep Cuní. Doncs, efectivament, avui amb nosaltres el periodista favorit de Catalunya, l'inimitable, inconfusible, l'aimat, l'autèntic Josep Cuní. Bon dia, bona hora. Bon dia i moltes gràcies. M'ha donat una idea. T'ha fet una lipotímia, Sí. Com que no em surt la lipotímia, ara em faré una liposucció. Està molt bé, et pot venir molt bé. Josep Cuní, que hem de dir que avui ve molt flamenco, està molt bé, morenet. No sé si una mica... Hi ha un... Hi ha què? Hi ha un to, diguéssim, fins a la màniga? Què vols dir, que tinc moré paleta? Sí. No.
Bé, jo diria que sí. El tenia més, però s'ha desdibuixat, Però perquè fas- a la primera part de les vacances Molt morenet, de cara molt bé. morenet. Ara farem els matins amb barba? Ho decidiré diumenge a la nit. Ah, sí? Ho decidiré Però diumenge jo a la crec nit. que els has de fer. Hi ha divisió de parers. No, estem a favor. Estem molt a Tu estàs favor. Molt a favor. Deixi que mantingui la barba que m'he deixat. És fruit de la deixadesa, Vull dir, de no haver-me d'afaitar De l'estiu. i res més, de l'estiu. A mi m'han dit que tu l'estiu te l'has passat, diguéssim, cultivant la barba i llegint Teo. Teo va al circ, Teo va... No, he estat escrivint. L'avi del Teo treballa a la tele, l'avi del Teo el porta al parc, l'avi del Teo l'ensenya a nedar, això. Està bé. Escolta, hem dubtat molt com començar aquesta presentació, aquesta entrevista. Com no teníem gaire... Els guionistes estan molt cansats ja, hem optat per seguir el que feia... Que fet és que l'última onada de calor ha sigut... És dura. Dura. És dura. Però hem optat, ens va agradar molt l'entrevista aquesta a Manel Trallero, que començava dient en una entrevista que eres el millor i que el pitjor que tot és que ho sabies. Això és la manera de començar per tenir, diguéssim... El Manel es pot permetre això i moltes altres coses. Ens coneixem de fa molts anys, ens tenim un gran apreci personal i jo crec que jo cap a ell, per descomptat, ell cap a mi, encara que ho ha de dissimular, perquè si no seria el Trallero, també un gran respecte. Però no sé, és possible que doni aquesta imatge. És possible que doni la imatge de cregut, No ho nego, no ho nego. El que sí, sóc persona de conviccions professionals. A partir del moment que les he de desenvolupar, doncs les desenvolupo i peti qui peti. El dubte habita en mi, que no vol dir necessàriament que jo el mostri, aquest dubte. És la processó interna. Però sí que dono aquesta imatge doncs, de saber on vaig, que agraeixo que els altres creguin que sàpiga on vaig, i em diran on vaig, perquè jo encara no he trobat el rumb. No serà tant. Jo et dic que sí. Si la meva... No, és igual, no explicaré ara això. Això és una entrevista o és un divà de psiquiatre? No, és una entrevista. Doncs aleshores per això no t'he d'explicar el que explicaria en el divà del psiquiatre. Bé, però també podria estar bé. T'han fet mai una entrevista amb un divà d'un psiquiatre? No, però sí que he anat al psiquiatre. Podríem portar un divà del psiquiatre i fem una mitja entrevista amb un divà. Però és televisiu, no és radiofònic. Bé, és igual, però els expliquem als oients. Estem fent ràdio 2.0, com el Solà. Nosaltres com el Solà. Això és el que ja en el seu temps volia fer l'enyorat Salvador Escamilla, Ràdio en color. Ho deixem estar, no? No farem ràdio en color. Bé, estimat Cuní, tu diguis el que diguis, ets el mestre, ets el gran Cuní, ets el Cuní, i tots, diguéssim... El Cuní, punt. El Cuní. El Cuní, el sí. Cuní. I tots et seguim, diguéssim, des de les... A primera hora del matí, 8 de la matí, les teves... No, em seguiu des que éreu al parvulari, vols dir? Sí, però et seguim des de les 8 de la matí. Ja anaves bé. Igual que les teves maquilladores i perruqueres, que també et segueixen des de les 7:55 del matí, quan travesses la porta de... A maquillatge 7:54. De maquillatge, no, exacte, a maquillatge 7:51. Ah. Entro, dic, buenos días. No, a mi m'han dit que dius buenas noches. Oh, sí, perdó, buenas noches, exacte, sí, és veritat. Veus, això de l'estiu he desconnectat massa. Buenas noches. Deixo els diaris i el que porto, me'n vaig al camerino al darrere, em canvio en 2 minuts i torno, i aleshores ja sec, 7:54, i a les 7:56, estiguin com estigui, m'aixeco i me'n vaig cap al plató. Em poso la corbata, aleshores les companyes de maquillatge i vestuari i tal diuen minuto corbata, perquè allà faig un míting poca solta. Deixo anar tots els meus fantasmes acumulats i aleshores ja me'n vaig, baixo l'escala, arribo al plató, tot alliberat i va, comencem. T'he de dir que, tot i que tu et seguim des de les 8, el Manel Fuentes el seguim des de les 6, que és el que no havia acabat de dir. De 6 a 8. I ahir el Manel Fuentes a la presentació... Però a partir de les 8 canvieu, suposo. No, mantenim les dues. Hi ha moments que et donem veu a tu i hi ha vegades que li donem... Bé, en aquest cas, quan hi ha la comparació, pel que he descobert després de 30 anys de ràdio i fent uns quants de simultanis en televisió, és que la televisió acaba guanyant. Per tant, no em sap greu. Si treballés a la ràdio, diria el contrari. Jo el que faig és posar la tele i escoltar, en aquest cas, el Manel. Això està molt bé, això es fa. Això està bé, sí, això està bé. És el contrari... Sinergia, saps? Sí, és exactament el que es fa amb el futbol. Exacte, el mateix. Tu saps què va dir ahir Manel Fuentes de tu a la presentació de temporada de Catalunya Ràdio? El vas escoltar? No vaig tenir opció, però venint del Manel podia dir qualsevol inconveniència efectiva. Va ser efectiva, escolta-la. Pensa que l'estructura d'aquest programa és una estructura que neix i arranca de Josep Cuní fa molts anys i que pràcticament no s'havia tocat. Què en penses, això? És una inconveniència efectiva? És una inconveniència efectiva. Intueixo el motiu pel qual el Manel diu això i li agraeixo per descomptat.
Elogiant-me, citant-me a mi, diguem que fa un bucle en la història. Escolta, tu has fet moltes coses, no començarem a fer un repàs, diguéssim, biogràfic, però Ràdio Joventut, Ràdio Terrassa, Ràdio Barcelona... Al revés. No, ja anaves bé. Sí. De fet, fins i tot, en alguns moments, estan dirigint algunes emissores, te'n vas a unes altres per començar projectes de zero, cosa que diu molt de tu i sobretot del teu tarannà. Tres projectes he començat, sí. Arribes a dalt i després els deixes de zero. Tots en català, per cert. Que vas voler fer un bucle, Manel? Un bucle en la història. Em vas utilitzar a mi. Sí. Ell també, sisplau, ara sí que hauria de venir. Jo crec que hauria d'entrar. I el psiquiatre també hauria de venir. Ara mateix Manel Fuentes travessa la porta de Catalunya Ràdio per saludar Josep Cuní. Estic molt dolgut perquè m'acaben de dir que mentre em miren a mi t'escolten a tu. Amb la qual cosa, com que els missatges no són coincidents... Jo faig igual, Jo anem fent el programa i et tinc a tu posat de fons. Escolta'm, el d'ahir, i tu saps... Ara explicaré una veritat que és una frustració meva. Una veritat històrica que és una frustració meva. Abans de que l'expliquis de tota manera, Cuní, jo he de dir... No hi pinta res, que no és ni el teu programa... Ni sóc el convidat, ja ho sé, però deixa'm dir... Estàs abusant de tenir targeta d'aquesta de passe express. Perdó, jo només he entrat quan tu m'has donat permís. Jo, quan parlo de tu, saps que ho faig amb tota l'estima i reconeixent els mèrits que han suposat estructuralment per aquesta casa el teu criteri quan vas posar en solfa el que avui és el matí. Moltes gràcies, però fa molts anys d'això. No podem viure de la història. Per això l'hem de renovar. Si aquest país té un problema és que té massa tendència a mirar enrere. I hem de mirar més endavant. És el que estem fent. I ara tu no, tu estàs citant-me enrere. No perquè jo venero els mestres, però intento fer coses noves. Pensa en tu i pensa en el futur immediat i en el futur a mig termini. I que et surtin els números per poder pagar la hipoteca. Amb això estem. Comporta't, no fos que se't frustrés la nòmina i aleshores tingués un problema amb el banc. Ja saps que jo no em comporto mai. Quan jo seia al lloc que seus tu... Hòstia, això fa molta impressió ara, dit per tu, Quan jo seia al lloc que seus tu, un dia va venir un xicot que em volia veure i se'm va presentar. No, estic estudiant la carrera, però jo faig no sé què, voldria fer això, però jo sé fer unes imitacions i... Digues la veritat, Cuní, perquè jo vaig arribar aquí perquè la Marisa Gil, que treballava en el teu equip, em va dir el Cuní està buscant tios com tu. I aleshores dic, mira, és que ara no puc, tinc feina, dic, però tinc una cita, acompanya'm. I aleshores vam... Exacte, arribem veient. I vam anar per Ràdio Modern 2.0. I on vam anar? No oblidis que allà on hi ha hagut sempre en queda, No ho dubto. Res no nega ni res no evita que d'aquí 10 anys treguin un tros de la teva veu aquí i també et ridiculitzin. Però no t'estem ridiculitzant. No, ho dic com una hipòtesi. Si es passa una mica el Pipo, m'ho dius, El Pipo no es passa mai. Aquesta situació és molt rara. I aleshores vam anar passejant per aquest tros del Diagonal fins a Numància. Fins a Princesa Sofia. Sí, perquè... A punt d'arribar a l'Hospitalet. I aleshores ell anava parlant i tal, i tu què saps fer, i tu què vols fer, i tu que no sé què, és que jo busco i tal. Bé, i d'allà va néixer una gran amistat. I una passejada de retorn. I un mal de cames. Lamentablement i vergonyosament per mi, no vaig ser capaç en aquell moment de veure el potencial que després altres companys sí que van saber veure en el Manel. I me n'he penedit sempre. I és diguem que forma part del passiu del meu historial. Bueno, estem molt a prop, Cuní. Pensa que de moment estem en una franja pràcticament coincident i que estem junts, si el Pipo ens escolta... Sou competència? I a mi em passa... No. Som complementaris. La ràdio i la televisió pública són complementàries. Us veiem a l'hora, ja ho he dit abans. Veiem i escoltem a l'hora. La tecnologia facilita ara que engeguis la ràdio i escoltis el Cuní que surt per la tele. Mirem de fer coses abans de que el Cuní comenci, perquè quan el Cuní comença, doncs clar, ja... Acaba amb tot. Doncs espera't dilluns. Que tot i que tens prevista una entrevista amb un gran personatge polític del país... No. L'ocellet t'ha cantat malament. No en tinc una, en tinc 3. Sí, bueno, una hi ha passat pels matins avui. No. Per tant, et vindrà dilluns. Sí. Exacte. Sí, et vindrà dilluns. Quan sigui nomenada candidata. Ja ho ha dit tot, Ja veuràs com no. Ja ho ha dit tot. Mira el Telenotícies de dilluns. Sí que sou complementaris, sí. Bueno, el Telenotícies de dilluns em temo que traurà més del meu convidat que del teu.
Vols dir? Sí. Què ens hi juguem, Cuní? Un sopar. No saps exactament quins són els meus convidats. Això és una entrevista, Per sortir al Telenotícia, sí. Jo marxo. No. Per sortir al Telenotícia, sí. No. Com a mínim, no entrevistaràs el meu entrevistat. Et truco dimarts. Em pots trucar el mateix dilluns per dir-me tots els insults que vulguis. No, jo mai no insulto el company. Ja està. Els insults formen part de la teva simpatia. No, tia, no t'enredis. Jo m'estic començant a collonir, Cuní. Cuní ve fort, Jo ve molt fort. Ve preocupat. Ve molt fort. He descansat. Ets preocupat. He descansat. Relaxa't. Bé, Manel, gràcies per entrar. Dilluns al Manel Fuentes a partir a les 6 al matí a Catalunya Ràdio. Tu ets el convidat, Cuní. No, home, però és que si no tinc 5 minuts per tu. És que no em quedarà res. És que em vas fer entrar mitja hora de retard. Doncs queda't una mica més. Pipo, parla poc perquè a Cuní li agrada molt. Gràcies, Manel. T'escoltem dilluns. Igualment. Bé, Manel. Josep, després de tot això, i que ens queden 6 minuts de la primera hora, no està clar que pot passar mai, ja no sé on t'estava. Sou complementaris, he vist, Sí, jo tenia moltíssimes coses a comentar-te. Comenta. Però no mirarem enrere, perquè et podria tirar una promo de fa 20 anys. Però això no cal. És el que sol passar. Ara que ha entrat el Manel... Quan hi acumules tanta antiguitat en aquesta feina, quan tens més passat que futur, és el que passa. A mi m'agradaria dues coses. Ara parlàvem, abans de que entrés el Manel i tot plegat, de l'estructura de la ràdio. Per què l'estructura de la ràdio sembla tan intocable? Aquesta que tu vas tenir a veure en construir. Perquè quan s'ha tocat no ha funcionat, i això és una realitat. En aquest país, durant molt temps, i això jo ho he viscut, començava la temporada radiofònica i tothom anunciava grans canvis. Els canvis consistien en que qui feia la temporada anterior al matí passava a fer la tarda, qui feia la nit feia al matí, i qui feia al migdia potser no feia res. Bueno, jo el Cunem feia 2 alhora, un al matí i un a la tarda, a vegades. I de vegades fins i tot de nit. Però forma part encara d'una altra història molt més allunyada en el temps. Va venir la lògica reorganització del sector, l'estructuració de la ràdio des d'un punt de vista més empresarial que professional, perquè evidentment professional hi ho era, hi havia grans noms que havien fet importantíssimes aportacions. I a partir d'aquí, doncs, bé, va coincidir amb la llibertat informativa, va coincidir també amb l'eclosió de l'opinió a l'àmbit de la ràdio per qüestions polítiques, eminentment, i això va anar donant una estructura. També va haver-hi la influència o la voluntat de veure, de fixar-se què feien els altres països, i al final les fórmules no són les mateixes, tampoc no estan tan allunyades que altres països, però sí que el que ha passat, com passava en d'altres països, és que allò que funciona no es toca. I sobretot, mira, els americans, mentre guanyen $1 en un negoci, no toquen el negoci. Comencen a preocupar-se, en tot cas, perquè només en guanyen $1. Això vol dir però el canvien quan ja l'han començat a perdre. Això vol dir que al matí de l'any vinent, de la temporada vinent, que arrenca dilluns, diem de l'any vinent sovint, perquè quan parlem de ràdio parlem de temporades, però al matí, el nou matí que s'estrena dilluns, tenim en compte que és un dels millors matins fins ara de la temporada, millor l'anterior, amb promitjos de 20% d'audiència, que no pot dir ningú avui en dia mantenir-ho diàriament en aquestes audiències. Es tocarà poquet? Es mantindrà molt l'essència del matí de sempre? Sense... La meva mania sempre ha estat una i continua sent. Quan un producte està consolidat, tu has de fer els canvis que creguis que has de fer, fent veure que no canvia res. Per tant, s'ha de percebre que alguna cosa no és ben bé igual, però t'ha de costar una mica identificar-ho. És una mica el contrari del que sovint es parla. Escolta, no cal canviar-ho tot, però que soni una mica diferent. Sí, és que, de fet... I tu dius el contrari. No, si canvies alguna cosa que no es noti molt. És el principi de Lampedusa. És el principi del Gatto Pardo. Que tot canviï perquè res no canviï. Sí, fem veure que canviem les coses, però no fem trencadissa, perquè el que espanta és la trencadissa. La trencadissa representa que has de canviar la vaixella. I la vaixella nova no sempre acaba sent del gust que tu tens, via tradició, amb la que havies menjat durant tant de temps. I quan a tu et diuen, o et trobes amb el teu equip, com has fet aquests darrers dies, i els parles i els dius, escolta, a nosaltres que ens diguin que som d'una manera o d'una altra, però ens és igual. Nosaltres fem el nostre programa, seguim servint a Catalunya, fem un programa com l'hem de fer, i nosaltres hi creiem. I jo no sé si... Jo no em plantejo si serveixo a Catalunya. Jo em plantejo fer la meva programa, sí, i el segueix molta gent, per tant serveixes a un munt de gent. Jo estic al servei del periodisme.
I, per tant, el que procuro fer és periodisme. Si això té una repercussió social més àmplia o menys, bé, dependrà de les circumstàncies i de moltes altres coses. Però el país és la suma de massa coses com perquè jo també em sumi a dir que treballo pel país. No, miri, però vull dir que treballes jo treballo per fer també com sàpiga les feines que faig i per explicar les coses que passen amb més encert avui i amb més desencert demà. Per això, doncs, el dia que tens encert ningú no et felicita i el dia que estàs desencertat, aquells que se senten agreujats et volen fotre fora. Això va així, però un cop ja ho tens assumit, doncs mira, demà serà un altre dia. I aquí tindrem dilluns. Hauràs d'esperar. Escolta, jo no sé si et podem robar 5 minuts després de la 1, perquè sé que tens una agenda prou complicada. La tinc. Podem deixar-ho a la 1, però jo et volia sotmetre un parell de coses. Per cert, on és el quadre del Warhol que tenies per aquí a Catalunya Ràdio? Quadre del Warhol? Estil Warhol, vull dir. No, tenia un dibuix al llapis d'una col·lecció de la Greta Garbo que m'havien regalat i que eren uns dibuixos realment espectaculars que els vaig perdre, sincerament. Els vaig perdre, sí. Bé, no, jo et deia, jo et volia fer, fins i tot ara que fem un repàs del que es viu i del que es fa, una espècie d'anàlisi de l'estil del Torquemada, de programes que es fan. Hi ha un silenci. No està clar que això sigui acceptat, I si fem de programes d'aquesta casa, encara pitjor, no? T'has equivocat de convidat, Pipo. Havies de portar el Monegal. L'únic que et volia demanar era que analitzessis aquest programa, però bé. Havies de portar el Monegal. Sí? Sí, jo no sóc analista de programa. Amb el Monegal hi ha bon rotllo? Jo, perfecte, el tinc des de fa molt temps. Sí. Escolta, no, ara seriosament. Quan parles del periodisme que ha canviat, i ens queda molt poc temps, què passa amb el periodisme d'ara? Abans era periodisme d'investigació. Em queda molt poc temps i em demana una tesi doctoral. No, però tu ets un mestre en això. Tu dius, he de treballar el periodisme d'ara. No, és que realment no has donat temps. Bé, no et podem robar més temps, no? I tampoc et podrem fer el resum del micronen, No. A quina hora em faràs sortir? A la que tu demanis. Com que el boleto de la 1 es passarà, com sempre, doncs fins a 10, va. 1:10 en punt, el mestre Cuní sortirà. 1:07 minuts, no posarem res més, no parlarem de res més. 7 minuts, Ens hem passat de 2 minuts, Josep. T'ho he dit. Tenies raó. A última hora es veu que ha sortit una promo. L'hem hagut de posar. És que com que el Manel encara no havia tingut prou paper en aquest programa on no estava convidat, després la promo. Bé, Josep Cuní... Per dir a l'audiència, compte, no es confonguin, no vagin a TV3 dilluns a les 8. No, home, no. Però si sou complementaris i tots dos ho heu dit. Jo ho he dit, i ell també, però ell no s'ho creu perquè ha fet posar la promo. No, home, no, aquesta promo estava programada. Cuní, no siguis dolent. Escolta, que cal escoltar... A mi va ser la ràdio qui em va fer ser dolent. Ah, sí? Sí, jo era... Però diuen que fas... Jo era escolanet. Però en canvi diuen que fas tele fent ràdio, en realitat. No. Jo era escolanet. Bueno, sí, es diuen moltes coses. També hi ha aquí... I la ràdio et va fer ser dolent? Sí. Per què? No, perquè no hi ha res més antitètic a ser escolanet que ser periodista. Si un periodista també és escolanet, malament rai, no hi ha notícia. I la notícia acaba sent enfocada tan positivament que no li interessa a ningú. Només ven la maldat. S'ha de vendre malament. Només ven la maldat. Bé, són complementaris, nosaltres els escoltem i els veiem a tots dos. I ara sí, quan a punt d'arribar, ens queda un minut, Ricard Ostrell, a punt d'arribar a l'hora promesa amb el nostre convidat d'avui, en Josep Cuní, que ens hagués agradat tenir-lo molta més estona, toca explicar una miqueta què ha passat des que ha arribat a la ràdio fins ara mateix. Tens 50 segons. Bé, doncs el nostre convidat ha arribat puntual en aquesta emissora i ha estat saludant els seus antics companys d'aquesta casa. Ens ha demanat només una aigua, en aquest cas. No ha volgut cafè, ni plat d'escopinyes, ni res d'això. Durant l'espera ha coincidit amb el Pere Mas, amb qui s'han saludat tot desitjant-se un bon inici de temporada, i després ha estat parlant per telèfon mòbil, s'ha aixecat i ha estat passejant pel hall de la ràdio fins que hi ha entrat a l'estudi per saludar el Pipo. Ha vingut molt moreno, amb barba de 4 dies, un polo d'un color rosat que fa conjunt amb el fons del rellotge, que és vermellós però fa conjunt, i porta unes ulleres de sol penjades al coll. Durant la publicitat el Pipo li ha dit: podries haver vingut 2 hores. El Josep li ha retret que porta mitja hora esperant-te fora. Era cert, En aquest punt, tant el Bota com jo hem sabut o hem deduït que l'entrevista seria interessant i, efectivament, ha estat interessant i ens ho hem passat molt bé,
Començant pel Facebook de la ràdio, l'aparició del Fuentes, la ràdio del futur i del passat, i acabant per l'anàlisi del Turcamada, que hem evitat, i per no parlar del principi del Gato Pardo, que ens ha agradat molt. Fins aquí, no? Ja no hi tinc més temps? Així és. Josep Cuní, ha estat un plaer. Però jo no m'havia quedat per fer una tesi doctoral sobre... No, perquè tu has dit, ahir me'n vaig i jo compleixo una meva paraula. En tot cas, el Josep és un gran professional, acabo, eh? Ja ha quedat demostrat amb les lliçons que ens ha donat en aquesta gran entrevista. És que vull acabar així, Pipo. Només afegir, avui que és l'últim dia, Pipo, que ets un gran entrevistador. Sí. Ara digueu. Davant del Cuní, digueu. Josep Cuní. El que vol és que el mantinguis, o que el recuperis, no? Exactament. Generalment, en un equip, és el dia dels elogis, el darrer dia del programa. Quan hi ha una incertesa laboral que plana... Hi ha un gran dia de sabó, i és avui, eh? El dia del sopar... Tot és escuma. Sí, exacte. Escolta, Josep, ara de debò, t'agraeixo moltíssim que hagis vingut. A tu per convidar. En Josep Cuní havia de venir ahir, però a última hora, ahir, com sabeu, va haver la presentació de la temporada, i no només no ens ho va canviar d'hora o ens ho va anul·lar, que era perfectament comprensible, perquè dilluns comencen un programa fantàstic que veurem, sinó que, a més, va acceptar el fet de venir avui a les 12 en punt, tot i que l'hem fet esperar fins a mitja, però ha estat un plaer. És la mitja hora que et falta ara. Volíem acabar amb el mestre, no passa res. Ja l'arreglarem, però no hi havia més important que seguir aquests pocs minuts per agrair-te molt i molt la feina. Gràcies a vosaltres per la paveritat d'una altra vegada. Josep, gràcies. Anem a publicitat, ara sí, 2 minuts.